A Tarragona, la Conferència Episcopal Espanyola ha convocat un acte que nosaltres considerem d'una alta beligerància política que aplegarà els sectors més conservadors, més nostàlgics, de l'església més reaccionària i més que esposa de, de l'estat espanyol, convocarà un acte massiu on s'esperen milers de persones vingudes d'arreu de l'estat per beatificar eh, per beatificar figures de l'església mortes durant la guerra civil, en el que serà bàsicament un acte, com deia, d'una alta política perquè remet a una època on l'església oficial, que no tota, però l'església oficial va estar al costat del cop d'estat, va estar en contra de la república i de la democràcia, va provocar i va ajudar a provocar un conflicte sagnant que va causar centenars de milers de morts a banda i banda dels, dels fronts eh, polítics que, que s'hi enfrontaven. I, per tant, beatificar aquestes víctimes i fer-ho el 12 d'octubre i fer-ho en un acte massiu, en una missa massiva a Tarragona, no és més que un acte d'una alta beligerància política de l'Església contra eh, la democràcia, contra la convivència i contra els anells majoritaris de la societat o els ideals majoritaris de la societat catalana, però també contra les polítiques de memòria històrica que i de memòria democràtica que tant ens ha costat eh, recuperar i, eh, i mantenir vives. Per tant, que Mas accepti o Mas s'ofereixi per encapçalar la, de la delegació del govern en aquesta missa de beatificació de, de càrrecs de l'Església morts durant la guerra eh, civil, en aquest acte d'alta bel·ligerància política, és un acte que no l'honra en absolut com a president, que no està allà representant la majoria dels catalans i les catalanes, que no està ni tan sols representant el conjunt de l'Església que opta per escenificar una representació institucional de primer nivell en un acte que només comparteix una part de l'Església, l'oficial, però la més que es posa i la més reaccionària, la més espanyola, i que, per tant, no hi està com a representant dels catalans i les catalanes, sinó que hi està a títol, pensem nosaltres, eh, particular, no representa la institució o no ho està fent d'acord amb els anells majoritaris i els consensos majoritaris de la societat catalana. Per tant, demanem a Artur Mas que rectifiqui i que no vagi a presidir ni a representar la institució, la a la Generalitat, a la beatificació massiva a la missa eh, espanyolista eh, que celebra la Conferència Episcopal a Tarragona com a gran acte de celebració del 12 d'octubre en terres eh, catalanes.